I bé, després d'aquesta miqueta de publicitat tan necessària i alhora a vegades tan empipadora, per què no dir-ho, quan estem intentant en seguir amb interès una cosa, però tan necessària perquè les emissions arribin fins a tots vosaltres i també per assabentar-nos de moltes coses, doncs aquí ja tenim a la plaça els turcs i els cavallets. Com podeu veure, amb penes i treballs, amb les seves feines per avançar, amb les seves feines, però bé, això ja és l'habitual, no és pas ni el salt del migdia ni el primer salt que hi ha hagut avui dijous, que ha sigut d'una placidesa increïble. Aquest ja és molt més habitual, tot va tornant molt més relaxat i comencem. Thank you.
deixem-les evolucionar amb tranquil·litat, veiem què fan, amb què ens sorprenen, perquè sempre ens sorprenen amb una cosa o altra, enjugassades, a buscar aquell incaut que no se les espera, a buscar aquell paraigües, evidentment, que s'endaleix de que vagi cap allà, a caminar pel seu regne, que és la plaça de Sant Pere, plena de gom a gom de petomaires que les veneren i molts que les temen, però que tots esperen que circulin, que juguin amb ells, que els empaitin. Majestuosa, com veieu, bastones. I, evidentment, enjugassada, aquesta xica, la boja, que ja va per feina ella directament, que no espera i que ja va, doncs, a buscar, veus, som-hi. Ja va a buscar brega i, evidentment, allà on va, la troba. Gaudiu-ne. Ja la veieu, que agosarada, que ha entrat a fer la barreja a l'Ateneu. Em sembla que ens vol venir a saludar i tot, Sí, aquesta salutació em sembla que és exprés per nosaltres, o per fer petar el coet, però jo vull pensar que és exprés per nosaltres, aquí tan a prop com la tenim. Gràcies, bonica, Vinga, ja ha petat. Ah, com ha de ser. Contenta, contenta d'haver petat aquí dintre. Molt bé. Les últimes espurnes i cap a fora busquem. Fins aquí ens arriba l'olor de la pólvora, dels fuets de la guita grossa que han petat aquí dins de l'Ateneu. I la veritat és que ho agraïm, Deixeu-me fer una bona ensumada. Perquè, senyora, aquesta olor, ens deia algú des d'aquí del Facebook i des dels missatges que les imatges estan molt bé, el so està molt bé, però aquella oloreta de pólvora, senyora, tant, doncs nosaltres també l'enyoràvem. Per això ara ens ha anat molt bé aquesta dosi, a veure si ens revifa una mica, si ens anima per seguir lluitant per fer-vos arribar, doncs, aquesta emissió, per intentar solventar aquest problema que ens té bastant perduts a hores d'ara, de no saber. Aquí, Raia, perquè veia ho podeu veure vosaltres també, la tablera, la Míriam, intentant fer-se
amb la bota, aquesta bota que parlàvem aquest dematí de 16 litres de vi, que ha de ser una d'estar potent per poder veure d'ella. I també reia perquè aquí ens ha arribat un comentari per a través de l'onsortir.cat, de la Patum aquesta que us arriba per internet, del Joel Artigues, que diu: moltes gràcies per fer la Patum, gràcies a tu, Joel, per seguir-la. I diu, a més, per cert, on és en Manel? Ai, las, Joel. En Manel, doncs, està perdut entre repetidor i repetidor, entre estudi i estudi, està treballant, ha hagut de marxar de la plaça per poder intentar solventar aquest problema, eh? Deia aquí algun dels companys que segur que hi havia algú, potser el que estava era amb algú.